Ja és una macabra tradició a Castellgalí el celebrar Tots Sants amb un passatge del terror, tot i que després un es pot recuperar dels ensurts amb una castanyada. Era la 8a edició del passatge del terror de Castellgalí, que es va fer dijous a la colònia de Cal Carner del municipi a partir de les 7 de la tarda. Així, per tal de gaudir de la castanyada i de la nit de Halloween, com ja marca la tradició al municipi, es va tornar a organitzar aquesta activitat sota el suggeridor nom de El Matadero de Castellgalí. Sang i fetge, membres amputats i terror psicològic en una activitat totalment gratuïta. Un passatge del terror en el que esperem que s'ho passi bé, que passi una mica de por, que pateixi una mica, però que pateixi lo just i que gaudeixi doncs, en aquesta nit doncs, de castanyes, d'esperits, de coses una mica especials i diferents que se celebren avui la nit de Tots Sants. I, per tant, doncs, aquesta festa que està ja molt consolidada, després de ser enguany doncs, la 8a edició, celebrada doncs, en diferents punts del municipi, en diferents espais del municipi, i aquest any tornem aquí a la colònia Carner, i per tant doncs, això es trobaran unes sensacions especials, unes sensacions una mica terrorífiques i de por. Que el passatge del terror de Castellgalí està absolutament consolidat i és esperat per veïns i per gent de fora, ho demostra l'assistència de públic que supera les 1.000 persones i amb cues abans de començar. Doncs per nosaltres com a municipi, que som el que som i que som a vegades molt poca gent a participar als actes, doncs quan parlem d'aquestes xifres, doncs molt contents, orgullosos i amb ganes d'anar-ho doncs, fent i de que la gent gaudeixi quan vingui a Castellgalí per vegi doncs, que les activitats i els actes que es fan són de nivell i de qualitat. Posteriorment al passatge del terror es va fer un sopar de pa amb tomàquet i sobretot castanyes, per a aquest sí que s'havia d'haver comprat prèviament un tiquet al mòdic preu de 4 euros.